Benvinguts i benvingudes a una nova edició del Duc TV News, l'informatiu de l'Institut Duc de Montblanc a Rubí. En aquest informatiu veurem un resum de tots els esdeveniments més importants de Rubí i del nostre centre. Activitats, projectes i canvis del nostre voltant. Començarem amb el bloc de notícies, on descobrirem les activitats que fa la Biblioteca de Rubí per fomentar la lectura. També descobrirem el Festival Xandalfest i recordarem com va ser el Carnestoltes a Rubí. A continuació passarem per l'apartat de reportatges que continuarà amb la temàtica de Carnestoltes, però aquest cop coneixerem les diferents activitats que s'han fet a la nostra ciutat. També veurem com s'ha preparat l'alumnat de quart d'ESO per al musical d'enguany, els diferents projectes comunitaris que fa el Duc i finalment l'arribada del 62 a Rubí. Comencem! Per començar el bloc de notícies, coneixerem més a fons la Biblioteca de Rubí Mestre Martí Tauler, un espai d'aprenentatge i cultura on a més ofereixen activitats com diferents clubs de lectura on els ciutadans i ciutadanes de Rubí hi poden gaudir. La Biblioteca Municipal Mestre Martí Tauler va ser inaugurada l'any 1953, la qual facilita l'accés al coneixement, la cultura i l'aprenentatge. La Biblioteca de Rubí vol esdevenir una fàbrica d'experiències per aprendre, concentrar-se, crear i jugar. Actualment és el lloc on molts estudiants i persones de qualsevol edat poden concentrar-se i gaudir dels seus serveis. La biblioteca ofereix diverses activitats, com per exemple una d'elles el Club de Lectura, que es reuneixen persones per llegir i intercanviar opinions amb altres lectors, combinant d'aquesta manera el plaer de la lectura i de la conversa al voltant d'un llibre. Aquest club de lectura comença a l'octubre i acaba en el juny. Una persona guia un grup d'entre 15 i 20 persones. Hi ha un total de 7 clubs, però ens enfocarem al club de lectura fàcil en català. Jo treballava a 5è i a 6è de primària, escola pública, per suposat, i també en un moment determinat em vaig cuidar no vaig deixar la tutoria, però em vaig cuidar de la biblioteca de l'escola. I en una de les reunions se'ns va proposar qui voldria fer clubs de lectura fàcil per persones que tinguin certes dificultats amb el català. Però em vaig animar i veritablement va ser una decisió perfecta. Perquè a mi m'ha ajudat molt perquè jo soc de parla castellà i quan vaig començar aquí a aprendre català no sabia quasi res de llegir ni de parlar ni res. M'ha ajudat molt. I recomano a tota la gent que li costa molt que s'apunti a aquest club. Amb aquestes entrevistes podem afirmar que la biblioteca i els seus serveis són útils per qualsevol persona de qualsevol edat per enriquir el seu coneixement. A més dels clubs de lectura, la Biblioteca Mestre Martí Tauler fa diferents projectes per apropar-se als rubinencs i rubinenques. Entre ells hi destaquen les projeccions cinematogràfiques infantils en català. El dia 30 de gener de 2026, a la Biblioteca Mestre Martí Tauler de Rubí es va projectar una pel·lícula en català. L'activitat adreçada a infants i famílies forma part de les iniciatives que impulsa l'equipament per fomentar la llengua i la cultura catalana. Però més enllà d'aquesta projecció, la biblioteca també treballa en altres àmbits com la selecció i compra de llibres, per garantir una oferta variada i accessible per als seus usuaris. És un projecte d'Òmnium Cultural que a Rubí el fem conjuntament amb la Biblioteca Mestre Martí Tauler i es tracta d'apropar pel·lícules en català a nens petits de 3, 4 i 5 anys, europees, amb uns valors de gènere, mediambientals, a favor dels drets humans. Després de parlar amb l'organitzador, cal destacar que, encara tots els esforços, el català representa una quota molt petita al cinema. La biblioteca és un espai pensat perquè la majoria de llibres es llegeixin en català, tot i que també hi ha col·leccions en altres idiomes. La Biblioteca de Rubí té la política de desenvolupament de la col·lecció pensat en l'adquisició i la revisió de la col·lecció, o sigui, tot el que comprem i tot el que donem de baixa, no? Sempre amb un criteri d'ús, criteri de necessitats de la ciutadania, de l'usuari. Hi ha el fons en diferents idiomes, la majoria en català i castellà, però tenim seccions amb idiomes en anglès, en àrab, en francès, en holandès, en italià també, en alguna coseta en euskera i gallec també. És un lloc on tothom pot explorar i aprendre a través d'activitats i de lectura.
Així doncs, la Biblioteca Martí Tauler, a més de fer projectes per apropar el català a la població, treballa en el seu dia a dia per oferir un fons bibliogràfic divers, amb la combinació d'iniciatives culturals i una política de compra basada en les necessitats dels lectors. La biblioteca continua sent un espai de referència per la lectura, la llengua i la cultura a la ciutat. Un festival que ha guanyat popularitat que té el xandall com a símbol representatiu. Hola, som la Rosa, l'Eric, la Mireia i la Judit i avui us portarem una entrevista molt especial. Ens hem desplaçat per parlar amb el creador d'un dels festivals més originals i irreverents del panorama cultural actual, el Xandall Fest. Parlarem amb Edgar Ita, ideòleg i organitzador del Xandall Fest, per conèixer l'origen, l'impacte i el futur d'aquest esdeveniment, que combina música, art urbà i identitat generacional. Doncs la veritat és que nosaltres sempre havíem fet festes i amb músics, DJs i això, i tot sempre amb un ambient molt festiu. I l'any passat jo em vaig casar i vam decidir que no volíem fer una boda l'ús, una boda normal, i vam pensar que tothom vingui en xandall, que ja està bé de tratges i de gastar diners i de donar premis, sinó tothom en xandall. I així va sorgir, vam fer el casament, va sortir molt bé i vam pensar, potser això és un embrió per fer una cosa una mica més gran. Doncs per mi és la peça més important de roba de la meva vida, perquè realment la gent que som de l'Extraradi jo crec que hem d'estar orgullosos, primer perquè, com deies, és roba esportiva, i següent perquè sempre ha marcat, les tendències culturals obreres sempre han estat marcades pel xandall, el hip-hop, l'estrit, el carrer en general està molt marcat pel xandall. I quin ha estat el repte més gran al qual t'has enfrontat com a organitzador? La veritat és que ha sortit tot bastant bé, perquè quan explicaves als músics i als artistes i en general quin era el projecte, que era tot molt festiu, sense un trasfons polític ni res, la gent estava molt de cara. I llavors jo crec que ha agradat molt i que la gent, amb tot el que tenim, té moltes ganes de divertir. M'ha ensenyat que no ho tens tot après, o sigui que és difícil i que vas aprenent amb cops i que has de treballar molt, i al final surt tot bé i tens sort, però hi ha moltes coses a millorar, com sempre. El Xandall Fest demostra que la cultura pot néixer d'elements més quotidians i transformar-los en espais de trobada i d'expressió. Un any més, ses majestats als Reis d'Orient van arribar a la ciutat. Carrosses decorades, música i llums van recórrer els carrers amb il·lusió. Centenars de nens i nenes van rebre aplaudiments i somriures als Reis. L'alumnat de quart d'ESO va tenir l'oportunitat de participar en la cavalcada i van fer somriure als més petits. Toixers, patges i molts més personatges tradicionals van tornar a omplir els carrers de màgia a la nit més esperada per tots els infants. La cavalcada de Reis va ser, sens dubte, un moment màgic que va il·luminar els ulls de petits i grans. Tots els infants ja eren al llit dormint per rebre l'endemà amb alegria els regals que ses majestats els havien portat. L'Institut Duc de Montblanc de Rubí continua un any més amb el seu programa d'intercanvi internacional amb Bèlgica. 20 alumnes de primer de batxillerat van viatjar al país belga, on van conviure durant 5 dies amb una família que té un jove de la seva mateixa edat. Durant els matins, tots els participants executaven activitats conjuntes, mentre que a les tardes i nits compartien el dia a dia amb les famílies d'acollida. Per als alumnes de segon de batxillerat, les PAU estan cada cop més a prop, i de la setmana del 23 al 27 de febrer s'han dut a terme els exàmens de simulacre de les PAU. Jo crec que per nosaltres el simulacre de Pau està sent com més per situar-nos com serà l'experiència real, però no hem tingut molt temps d'estudiar perquè hem tingut exàmens entre setmana, doncs no és totalment l'experiència, però ens ajuda bastant. El Carnestoltes, un any més, arriba al nostre institut. Al Duc de Montblanc ja és tradició celebrar-ho, i com és costum, cada classe prepara una coreografia i una disfressa per a guanyar un concurs premiat, però aquest any hi ha hagut un canvi de plans. Bueno, aviam, el Carnestoltes és una tradició que és bastant anterior a la meva arribada al Duc, i em sembla que l'equip directiu que hi ha ara és algo que sempre s'ha fet. És una tradició que ens ha vingut, els balls de Carnestoltes. Els alumnes han estat preparant les seves coreografies i els seus balls durant un mes sencer a les hores d'educació física i tutoria, per posteriorment demostrar-los al pati del Duc el dia de la festa. Desgraciadament, el temps meteorològic no ha estat a favor seu i es va decidir cancel·lar-lo, però al final s'ha aplaçat el divendres 19. Aquesta decisió per part de l'equip directiu va revolucionar a gran part de l'alumnat, i encara que alguns van demanar educadament per correu que es reconsiderés la idea de celebrar el Carnestoltes al gimnàs o a la sala d'actes, uns altres van optar per protestar de manera irònica o amb insults.
Tot i que es va prendre aquesta decisió, l'equip directiu va proposar celebrar-lo la setmana següent, tenint en compte que la preparació de la festivitat afecta a més de 800 alumnes i 80 docents. El Carnestoltes, a més de ser una activitat divertida, també té una finalitat lúdica. En quant a professor d'educació física, doncs, que té una part de relació amb l'expressió corporal, doncs, utilitzem una part del ball per valorar l'expressió dins de l'educació física. El dia de la celebració és un dia diferent pels alumnes, els quals deixen les aules i gaudeixen a l'exterior. Celebrar el Carnaval Luc sempre mola perquè és una activitat dinàmica que a sobre fem totes les classes. A més, hi ha molt bon ambient, ja que tothom va disfressat i això, molt bé tot. Finalment, els grups guanyadors van ser primer F, segon B, tercer B, quart A, primer de batxillerat C i segon de batxillerat C. Finalment, tot l'institut va poder gaudir de la jornada de Carnestoltes. Seguim amb el Carnestoltes per començar amb el bloc de reportatges. És una de les festes més esperades de Rubí. Del 10 al 18 de febrer, escoles, entitats i veïns es preparen en l'organització d'activitats i de les disfresses per omplir els carrers de festa i de colors. Quan arriba Carnestoltes, la rutina s'atura i la creativitat pren protagonisme. El Carnestoltes es celebra a Rubí del 10 al 18 de febrer. Aquesta celebració fa que diferents entitats es preparin amb dies d'antelació. El dimarts abans de Carnestoltes, alumnes, mestres i famílies de l'Escola Xola treballen junts confeccionant les disfresses i acabant els últims detalls amb molta creativitat i entusiasme. A l'Escola Xola estem preparant el Carnestoltes. Aquest any el nostre eix temàtic han sigut estils musicals. Cada classe té un nom d'un estil musical i ha preparat la seva disfressa. El dilluns i el dimarts hem convidat a les famílies que han pogut i han vingut a ajudar a confeccionar les disfresses. Els pares i mares ens expliquen la seva motivació en la confecció de disfresses. No només ajudem a fer les disfresses, que això és l'excusa, sinó que és una manera de poder participar del dia a dia de l'escola. Els fills també es posen molt contents quan ens veuen aquí. Col·laborem i fem suport una miqueta a la feina que fan totes les mestres, tots els mestres en totes aquestes activitats fora del dia a dia de l'aula i que també són importants perquè són part de la cultura. Ajudar-nos altres aules a pensar potser que coses que no han sortit bé o que poden sortir millor i així també interactuar amb tots els nens, conèixer els companys i altres pares. Dijous 12 de febrer estava previst fer el pregó al Mercat de Rubí, però les condicions meteorològiques van impedir-ho. Les fortes ventades van activar les alarmes de protecció civil i va cancel·lar-se tota mena d'activitat que no fos urgent. La Rua, sens dubte, és un dels moments més esperats durant tot l'any. Enguany, les carrers i les comparses van recórrer els carrers principals de Rubí amb música, dansa i molta creativitat. Els veïns es van apropar a veure les disfresses i a gaudir de l'ambient festiu. Dissabte 14 de febrer, tothom va gaudir amb l'acte més important de Carnestoltes a Rubí. Amb la Rua, els carrers de la ciutat s'han omplert de gent. La tarda va estar plena d'activitats i espectacles, des de concerts fins a oci pels més petits. El 14 de febrer ens trobem a la Rambla del Ferrocarril de Rubí. Com cada any, ve un DJ per Carnaval, un dels moments més esperats per als joves durant tot l'any. Aquest any va punxar DJ Enka i de les 10 fins a les 12 de la nit va actuar Alegries Family. Doncs la veritat és que va estar molt bé, vaig anar amb els meus amics i doncs cada any és millor que l'anterior i no sé, molt bé, em va agradar. 18 de febrer, últim dia de Carnestoltes, i per tancar bé aquesta festa tan esperada es fa la cremada de la sardina, un dels moments més tradicionals del Carnaval. Aquest ritual simbolitza el final del període de disbauxa i el començament de la Quaresma. Famílies i amics s'apleguen al voltant del foc per acomiadar simbòlicament la sardina i per donar la benvinguda al nou temps. Tot i les dificultats meteorològiques succeïdes, el Carnaval s'ha celebrat amb entusiasme. Ha estat un any més la festivitat omple els carrers de Rubí a un ambient festiu i ple de colors. Acabada quart d'ESO sempre és especial. Al Duc de Montblanc ho celebrem d'una manera molt emotiva preparant el musical de fi de curs. En aquest reportatge veurem com s'han preparat i els seus secrets. Cada any, la gradació de quart d'ESO és un moment molt especial. Com cada curs, l'alumnat de quart d'ESO prepara una obra musical per acomiadar-se de l'institut. Aquest any, el tema escollit ha estat Aladín. Per això, avui ens endinsem en el procés de creació d'aquesta obra musical dels alumnes de quart d'ESO del nostre institut.
En cursos anteriors, els musicals representats han estat, entre altres, Grease, High School Musical i La família Addams, però aquest cop el tema protagonista és un dels clàssics de Disney, Aladdin, que ens portarà de nou a la infància. Ben segur ho gaudiran els més petits, però també els més grans. El projecte parteix amb l'assessorament i l'acompanyament d'en Joaquim Canet, un dels membres de l'equip docent i cap d'estudis de l'institut. En Joaquim, a més de preparar el musical, també fa classes de música a primer i segon d'ESO. La seva experiència i dedicació són essencials perquè els i les alumnes puguin combinar la interpretació, el cant i el treball en equip de la millor manera possible. Doncs bé, al musical tenim diferents comissions on bàsicament hi ha una comissió d'escenografia, altra de balls, altra del guió, que s'encarrega específicament de fer el guió, i jo soc de la comissió d'escenografia, la jefa d'escenografia, i ens dediquem bàsicament a fer tota la part de material que utilitzen els actors, les ballarines i tot, per a crear l'escena d'on es crea. Bueno, doncs això que és un musical d'Aladdin, esperem que sigui el més fantàstic possible, també perquè Aladdin ho és una pel·li molt de fantasia i això, i volem donar un espectacle bonic. Durant tot el curs, en Joaquim acompanya l'alumnat en tots els assajos i intenta millorar tot el possible perquè el dia de l'actuació surti tot perfecte, creant així la màgia del tan esperat musical. Malauradament, ara el Joaquim està de baixa, però el musical segueix endavant amb l'ajut del Joaquim Fernández, l'Arantxa Moral i l'Edgar Carretero. L'organització d'aquest musical, el que hem fet aquest curs sobretot és prioritzar una mica el tema decoració, perquè sí que és veritat que és un musical que necessita un muntatge molt gran i pot ser més que cursos anteriors. Aleshores, primer de tot s'ha avançat tota la part de decoració i ara segurament començaran ja a fer guió. Ahir ja van començar, ja porten algunes coses fent guió, però sobretot això, el grup s'ha organitzat en comissions, hi ha una comissió de decoració, comissió d'interpretació i aleshores cada comissió s'encarrega una mica de distribuir la feina. Esperem un èxit, esperem un musical d'èxit, estem apostant recursos i esforços com mai havíem fet al DUC i el que esperem és que agradi, que finalment a tot l'alumnat que pugui assistir a les famílies els agradi, però esperem un musical d'èxit per acabar el curs per tot l'alt. Aquest musical no és només una actuació, sinó el reflex d'un curs ple de dedicació i esforç. És una manera emotiva i creativa de dir adeu a l'ESO i donar la benvinguda a una nova etapa. Continuarem ara amb un reportatge sobre els serveis comunitaris que fan els alumnes de quart d'ESO del DUC. Es tracta d'uns voluntariats en els quals es permet als estudiants col·laborar a la comunitat de Rubí. I ara veurem en què consisteixen. I avui us presentarem un reportatge sobre els serveis comunitaris del DUC de Montblanc. Us la presentarem a través d'entrevistes i de imatges reals. Descobrirem com funcionen aquests serveis, quin impacte tenen a l'alumnat i quin espai tenen a la comunitat. A continuació, deixem uns testimonis de l'Alba Peiró, que és la coordinadora dels serveis comunitaris del DUC de Montblanc. Perfecte, bon dia. Doncs, bon dia. La primera pregunta seria com funcionen els serveis comunitaris. Doncs el servei comunitari és un projecte del Pla Educatiu d'Entorn que es porta a molts municipis, a Rubí també, llavors ens ve donat des de l'Ajuntament, i el que fa és posar en contacte diferents entitats, associacions de l'entorn del municipi amb els instituts de secundària i llavors nosaltres des de l'institut ens posem en contacte ja i portem una miqueta aquest contacte amb els serveis perquè any rere any anem apuntant els alumnes. Vale. Quins són els serveis comunitaris que hi ha? Els serveis comunitaris que hi ha són 15, abans n'hi havia més, i hi ha diferents tipus, hi ha des d'escoles que veus els alumnes de les escoles per molts motius, també hi ha residències d'avis, hi ha també el Lèxic que agrada molt, que és que fan un acompanyament lector a la biblioteca amb alumnes de primària, també hi ha tallers de l'Ajuntament que demanen com a ajudants que aquests alumnes per a la gent gran, temes del mòbil, cosetes d'aquestes, agents cívics, acompanyar els agents cívics, n'hi ha molts, són diversos. Llavors, quin és l'objectiu de fer-ho? Doncs l'objectiu és que els alumnes, treballant o donant aquest servei, puguin conèixer quines són les necessitats reals del seu entorn, de les entitats, dels serveis que hi ha en el seu municipi, i amb això puguin formar-se i fins i tot arribar a millorar en el futur, quines són aquestes realitats i anar a millorar-les.
I a més, d'aquesta manera poden assolir amb l'acció les competències, per exemple, social, personal, que són les que també es treballen i s'ha d'avaluar aquí a l'Institut. Quan vau començar a fer-los? Doncs he començat aquest curs, ja tenim informació dels cursos anteriors. Per ampliar la mirada, el dimecres 25 de febrer ens vam desplaçar a la Biblioteca de Rubí, on també es desenvolupen serveis comunitaris adreçats a la ciutadania. Allà vam parlar amb la coordinadora dels serveis per conèixer el seu punt de vista i l'impacte del projecte. Les tasques que fa són un acompanyament lector amb l'infant, amb una mentoria 1x1, un cop a la setmana, millorant la comprensió lectora. Aquest any tenim 13 infants de tercer i quart de primària i 26 voluntaris de quart de l'ESO. L'aplicació és molt gran, per mi la valoració és molt positiva, aporten als infants molts valors i sent al final un referent per als nens. Els serveis comunitaris del Duc de Montblanc no només fomenten la responsabilitat i participació, sinó que també enfronten el vincle entre els joves i la comunitat. La nit del 25 de setembre de 1962, una forta riuada provocada per pluges torrencials va arrasar amb els carrers i habitatges de la nostra ciutat, en qüestió de minuts. A l'últim reportatge d'aquesta edició coneixerem què va passar aquell dia i en els dies posteriors. Aquest any es fan 64 anys de la riuada de Rubí. La nit del 25 de setembre del 1962, el Vallès va viure una de les pitjors catàstrofes de la seva història. Unes pluges torrencials van transformar rieres tranquil·les en autèntics catàstrofes de destrucció. Després d'un llarg període de sequera, van caure fins a 212 litres per metre quadrat en menys de 3 hores, fet que va fer augmentar de manera sobtada i violenta el cabal dels cursos fluvials. El Vallès Occidental va ser la comarca més afectada, però els efectes també es van veure notar al Vallès Oriental, el Baix Llobregat i el Maresme. La magnitud de la tragèdia també s'explica pel context social i urbanístic de l'època. Durant la dècada dels anys 50, el fort desenvolupament industrial va provocar una gran arribada de la població. Aquest creixement ràpid i poc planificat va fer que es construïssin habitatges i fàbriques molt a prop dels rius, sovint en zones inundables que van ser les més afectades per la riuada. Per confirmar les nostres declaracions hem contactat amb un historiador. Doncs jo soc l'Eduard Puigventós, en realitat la riarada del 62 va ser una dana. Pluges molt fortes i molt concentrades fa que l'aigua vagi tot a parar a un punt en concret, en aquest cas el que cau a les muntanyes de Sant Llorenç van anar a parar directament cap a la riera de Rubí i d'aquí van anar avall, realment com una petita onada. De cop i volta hi ha poca aigua i arriba una onada, però després també estem parlant de destrucció d'infraestructures, camps, part agrària, diguéssim, que es va perdre, fàbriques que van quedar destruïdes o anegades i, per tant, l'activitat industrial va costar molt de reprendre's. El pont de la via que va aguantar l'embranzida però que va quedar desplaçat i es va haver de tirar a terra i tornar a fer, el pont de l'Escardíbol que es va haver de tornar a fer, carreteres fetes malbé. Davant aquesta situació, persones com María Lluïsa van viure situacions precàries. Mi madre estaba muy preocupada, quería hablar y conectar con mi hermano, mi cuñada, no pudo ser. Vimos que estaba completamente bien, que no había ocurrido nada a la familia. Había habido catástrofe aquí en Rubí y eso sí que dolía, pero gracias a Dios a ellos nada. Pero resulta de que vinimos y no había vivienda por ningún sitio. Mi madre... Seguidament, el 26 de setembre va haver una mobilització immediata de solidaritat. Organismes com la Creu Roja, l'Exèrcit, la Guàrdia Civil i les administracions públiques van actuar conjuntament amb centenars i fins i tot milers de procedents de tota Catalunya i l'Estat que es van desplaçar a les zones més afectades del Vallès. En commemoració dels barris que van quedar devastats, es va construir el barri del 27 de setembre. A més, la ciutat va rebre un suport econòmic de part del govern franquista per compensar les víctimes i reparar els danys. I fins aquí aquesta edició del Duc TV News. Gràcies per confiar en nosaltres. Si us voleu seguir informant, consulteu-ne al nostre web o les nostres xarxes. Tornem amb més actualitat al següent programa del Duc TV News. Fins la propera.